Prega, pels dimonis qui no poden raonar. Satanàs espera per maleir-te el camí. Ho has vist als seus ulls, al capvespre? T'has demanat mai si riu quan juga? Aquest és un conjunt d'instruccions sobre com parlar amb el diable. La qual cosa, com la majoria de vosaltres amb un mínim d'intel·ligència podríeu deduir, és una collonada. Una que podria acabar de 1000 maneres indesitjables. Segurament seria més segur que publiquessis les teves dades bancàries al Facebook o que et banyessis amb una colla de cocodrils afamats. Però, evidentment, això no t'aturarà. O sí? Almenys, si no hi estàs interessat de debò. Tècnicament, si ho fas tot a la perfecció, potser en surts il·lès. I amb això n'hi ha prou perquè algunes persones decideixin que és una bona idea. I encara més si ets d'aquells qui són addictes als ensurts, enamorats de l'adrenalina o temptadors del destí. O solament si ets algú desesperat. Això em fa aclarir una cosa. Aquest no és pas un manual per a fer cap mena de pacte faustinià. Ja saps, tota espècie de pactes per a vendre't l'ànima. Si passa que pots treure un tema de conversa, no seria el diable qui te'l rebutgés. Però per a continuar endavant amb un tracte tan insensat, caldria llevar algunes de les proteccions que hauràs col·locat abans. I no crec que hagi de lletrejar perquè és una pèssima idea. Si de debò ets tan curt que ets capaç de voler canviar una cosa immortal per una altra que pot durar, si fa no fa, 90 anys, hi ha molts altres rituals que pots fer. Aquest, si es fa correctament, solament t'ha de permetre que tots dos parleu. Potser et demanes per què hauria de voler parlar amb el dimoni en primer lloc? Potser a alguns de vosaltres us excita la idea de parlar amb un ens ocult extremadament perillós. Però, pel bé de la humanitat, espero que la majoria no sigueu tan enses. La resposta curta és: ell sap coses. Coses que alguns de vosaltres podríeu tenir un gran interès en saber. Ara bé, ell no és a tot arreu. Per molt que vulgui, no és Déu. Però té l'avantatge sobrenatural de saber aquell tipus de coneixement que l'ésser humà no pot obtenir. Per exemple, podria dir-te amb exactitud els números guanyadors de la grossa de cap d'any, o dir-te de quina malaltia mortal morirà algun parent teu ben aviat. És clar que el príncep de les tenebres no va pel món repartint números de la loteria al primer qui li ho demana. I confiar en la informació donada per un ésser conegut com el pare de totes les mentides podria fer que acabessis en una situació pitjor que la que et trobaves abans. Però si estàs capficat en saber quelcom i has esgotat tota la resta d'opcions, existeix una manera d'aconseguir informació verídica del mateix Llucifer. Guaita, com tants altres malvats de la cultura popular, el diable té una inclinació pels jocs d'atzar. I les travesses també. És clar que la raó és ben simple. Gairebé sempre guanya. Tret que siguis un violinista que es digui Johnny o que siguis representat per en Daniel Webster. Si no ho ets, et donarà bé pel cul. Però si estàs prou determinat per encarar els riscs i els pronòstics adversos,
Existeix un tipus de joc en què pots guanyar per a tenir la informació que necessites. Però abans de res, començarem amb la descripció del procés d'invocació. Després ens endinsarem en les regles del joc i alguns consells sobre com jugar-hi i, per acabar, esclar, la lletania de merda arcana que pot sortir refotudament malament. Per a poder contactar amb el teu company de conversa, hauràs d'anar a una església a mitjanit. Tant és quin tipus d'església, gran o petita, vella o nova, gòtica o romànica, sempre que estiguis segur que serà buida. El procés segurament funcionarà millor si ho intentes durant la lluna nova, la lluna plena, dimarts 13 o la castanyada. El dia en si és el menys important que l'efecte psicològic que tindrà en tu. Sempre que no ho intentis la nit de Nadal o quelcom tan estúpid com això, evidentment. Si no, estaràs bé. En canvi, l'hora sí que és important. No has de començar o acabar el ritual exactament a les 12 en punt. Però, com a regla general, has d'arribar una mica abans de la mitjanit i tenir-ho tot preparat entre 10 i 15 minuts com a molt tard. Et recomano que hi arribis força abans si no saps com entraràs. Tot i que no ho sembli, la majoria de cases de Déu sí que tanquen les portes durant la nit. Evidentment, necessitaràs certes coses. Algunes no les podràs pas portar a sobre. Però bé, continuem. Per a aquest ritual necessitaràs una bossa plena de sal. Segurament no la necessitaràs pas tota, però està bé tenir-ne de sobres. 7 espelmes, vermelles o blanques preferiblement. Llumins per encendre-les. Et sorprendria la quantitat de gent que les obliden. Ritual ocultista o no, no s'encendran pas soles. Fil vermell. També pot ser cordí o llana. Un mirall de cos complet o de paret. L'ideal seria trobar-ne un dins l'església. És una mica imprudent carregar-lo durant un esquatament. També et podries ser útil portar mocadors, llapis, paper o qualsevol altre material per entrar a l'església. No podràs portar cap dispositiu electrònic o cap dispositiu per a mesurar el temps. Això inclou mòbils, tauletes, llibres electrònics, MP3, calculadores, agendes digitals, rellotges o qualsevol altre aparell sense fils. Si ets algú qui viu endollat amb el mòbil al cervell, no t'hi amoïnis. El podràs portar amb tu sempre que el deixis fora de la cambra on faràs el ritual. Si portes un lot, també deixa-la fora. No portis tampoc cap mena de farfamalla religiosa per a protegir-te, especialment si tenen relació amb les religions abrahàmiques. I sí, si són aquestes arracades amb creus gòtiques que fas servir i pengen cap per amunt, també compten. Si portes res d'això, el diable rebutjarà aparèixer. No et preocupis, no estaràs completament desprotegit. De fet, la majoria dels articles que portes no són per a cap invocació satànica, sinó per a protegir-te. Supersticions de velles i màgia folclòrica per a protegir-se del mal. Pel que sé, l'efecte es basa principalment en la fe. Per tant, segur que existeixen una quantitat enorme d'objectes, artefactes i procediments que podrien funcionar igual de bé. Si t'agradaria arriscar-te a sentir-te indefens davant la misericòrdia del banyut, amb la intenció de comprovar aquesta teoria, endavant, ets lliure d'experimentar.
però a tots aquells qui no tinguin un desig de mort tan psicòtic, els recomanaria seguir el ritual de la següent manera. Un cop siguis dins l'església, amb tots els materials llests, cerca un lloc on col·locar-los. Pot ser qualsevol lloc del santuari. Primer de tot, posi el mirall. Serà on apareixerà el dimoni un cop el convoquis. Com a tal, no has de completar la invocació fins que no hagis preparat els escuts al seu voltant. Envolta el mirall amb un cercle de sal. Si el mirall penja d'una paret o d'una porta, dibuixa-hi un semicercle assegurant-te que la sal toqui la paret amb els dos extrems. Després, envolta el fil vermell molts cops al voltant del mirall. La color vermella, especialment el fil d'aquesta color, és un símbol de protecció en moltes cultures i religions. Per aquesta raó, les espelmes roges són una bona idea. Parlant d'espelmes, situa-les al voltant de la perifèria del cercle de sal, separades amb intervals relativament parells. No cal que tinguis un regle i ho mesuris minuciosament, però almenys intenta que sembli que van ser arreglades per una persona amb prou edat com per fer servir llumins. Encén-les de dreta a esquerra, en compte de no tocar la sal. Si trenques el cercle, hauràs de començar de zero. Quan totes les espelmes siguin enceses i lluïn enèrgicament, els escuts protectors estaran complets. Ja estàs a punt per a començar la invocació. Per a fer-ho, has de captar l'atenció del diable i demostrar-li determinació executant un sacrilegi a sol sagrat. Capgirar una creu és força convencional, però no és l'única opció. Per exemple, sé d'un nen que va gargotar una grolleria en una imatge de Jesús que penjava a la cambra on feia catequesi. El millor de capgirar una creu és que, un cop hagis finalitzat la trobada, si n'has sobreviscut sencer, pots posar-lo un altre cop del dret i ningú no sabrà res del que has fet. Evadint el risc relativament lleu, però empipador, de fer que la classe de catequesis es torni una recreació de la Inquisició espanyola durant el següent mes i mig. Quan hagis acabat amb el sacrilegi, tanca totes les portes de la cambra i apaga tots els llums, de manera que solament les espelmes il·luminin la sala. Gira't cap al mirall i guaita'l fixament, concentrant-te en el resultat desitjat. No existeixen encanteris, no hi ha cap vers en llatí que hagis de dir. Solament mira el mirall i desitja amb totes les forces que el diable hi aparegui. Passat un moment, quan et sentis preparat, tanca els ulls i compta fins a 10. Després, obre'ls. Si tot ha anat bé, ja no veuràs el teu reflex. Veuràs el diable. O, com a mínim, la figura amb què Satanàs ha volgut aparèixer davant teu. Segurament no el veuràs com un dimoni vermell amb banyes, cua, potes de cabra i forca, ni cap altra mena d'aparició terrible. Espantar-te en aquell moment no tindria ni cap ni peus. El que seria més convenient seria treure't, fer-te sentir segur. Amb aquesta finalitat, generalment, pren la imatge d'un ésser humà força corrent. Tot i que, com que és d'allò més vanitós, intentarà tenir un aspecte terriblement atractiu. L'única part realment aterridora en seran els ulls. Tant és com si esforci, no pot amagar la guspira sinistra que hi crema profundament. Semblen els ulls d'una aranya afamada quan guaita una mosca atrapada en una teranyina intentant fugir.
Tenen una seguretat supèrbia, aquells ulls, segurs, sense compassió. No hi miris dins amb massa atenció o començaràs a sentir-te indefens i paralitzat de terror, perdent les poques esperances i la voluntat de lluita. Atès que realment restaràs allà pel plantat com un estaquirot, observant-lo sorprès durant uns segons, després d'haver esperat en algun nivell que el ritual fallés, ell començarà la conversa demanant-te què és allò que vols. Si pots recuperar prou seny com per a fer una oració coherent, hauries de respondre quelcom semblant a «Desitjo desafiar-te a un joc de demandes i respostes». Fins i tot si no trobes els mots exactes, ell sabrà què vols dir i acceptarà el repte amb un somriure ample de depredador que s'anticipa. Guaita, ha estat jugant aquest joc durant un fotimer d'anys i té molta traça. La majoria dels humans, en canvi, hi són uns negats. En el millor dels casos, allò li donarà l'oportunitat d'endinsar-se dins el teu cap fins al fons. En el pitjor dels casos... Bé, deixem això per a la lletania de merda que pot sortir malament. Hauràs de ser molt intel·ligent per evitar justificar les seves explicacions. Les regles generals del joc són força simples, amb unes quantes excepcions que fan les coses més complicades. Començarà fent una qüestió. Ell sempre va primer. Pot ser qualsevol cosa, d'una ximpleria d'allò més banal a una endevinalla extremadament complicada o una cosa extremadament personal. Tranquil, no t'arrossegarà a l'infern si falles en cap. De fet, ni tan sols et dirà si l'has encertada o no. Un cop hagis contestat la pregunta, en pots fer-li una a canvi. És aquí on les conseqüències de la resposta que has fet tenen importància. Si has encertat la darrera qüestió, ell respondrà la teva amb la manera més honesta possible. En canvi, si no l'has encertada, podrà mentir de la manera que més li vingui de gust. Potser si li demanes quelcom que és millor que no sàpigues, et dirà la veritat igualment, però segurament et dirà les mentides més perjudicials per a tu que li vinguin al cap. Després que hagi contestat la teva demanda, ell et farà una altra pregunta i el procés es repetirà fins que vulguis parar. Ara bé, abans que t'acollonis i rebutgis la idea del tot, has de saber que no et demanarà res excessivament dramàtic o indescriptiblement diabòlic, com fer volar pels aires un hospital o assassinar algú. Com a regla general, la majoria dels reptes no involucraran la pèrdua de cap vida o cap altre crim semblant, directament. També cal dir que no seran gens fàcils. Infligir-te mal a tu mateix, fer quelcom que t'acolloni, acabar amb una relació tesorada, humillar-te públicament a tu mateix o a alguna persona a qui estimes, coses com aquestes i més, coses que potser no series capaç d'imaginar. Totes són sobre la taula. Si estàs disposat a arribar tan lluny, a posar-te en aquest tipus de posició, obtindràs la resposta que vols. Però, si ell arriba a suggerir l'única cosa que no pots fer o que no t'hi atreviries, aleshores el que més et convindria seria renunciar-hi. Una darrera cosa. No creguis simplement que pots dir-li que faràs quelcom i després no fer-ho. Si acceptes el repte i després no l'acabes, diguem-ne que hi haurà conseqüències. O sigui que sigues fort i mantingues el que has dit, sense importar què. Creu-me, és millor així.
Quan hagis obtingut la informació que volies, pots finalitzar el ritual simplement agraint-li al diable que hagi acceptat la petició, fent-li una reverència fins la cintura i acomiadar-te. Et semblarà que la superfície del mirall haurà parpellejat i després tornaràs a veure el teu reflex. Solament quan estiguis segur que veus els teus ulls, podràs girar-te d'esquena al mirall. Encén els llums i treu les barreres. Ara, i això és important, fins i tot, si no has obtingut la informació que volies, has de finalitzar el ritual d'aquesta manera abans que hagin passat 66 minuts. Bé, suposo que tècnicament tens 66 minuts i 66 segons. Subtil, oi? Però no puc enfatitzar prou com n'és d'important que t'ajustis al límit de temps. 66 minuts i 6 segons. Deixaré les raons pel final. Però tranquil, encara tinc uns quants consells importants sobre com jugar-hi. Ves en compte amb la informació personal que dones. Intenta no parlar de tu mateix, sobretot dels teus problemes i emocions, més enllà del que sigui necessari. Aquest ésser coneix la psicologia humana com el palmell de la mà i intentarà entrar dins el teu cap. És com parlar amb Hannibal Lecter. Digues-li prou per a continuar. Fins i tot, si no creus ni un sol mot d'allò que diu, trobarà la manera de fotre la ment millor que ningú. Si res del que demana et fa sentir mínimament incòmode, no dubtis a mentir descaradament. Hi haurà moltes altres qüestions. De manera similar, intenta no desviar-te mai del joc. Has d'evitar qualsevol interacció desestructurada. Intentarà desviar-te del tema, parlant-te d'alguna cosa que et fascini, analitzant les teves respostes, tot allò que li donis, trobant qualsevol altra excusa per intentar que el joc no avanci. Això no solament és perdre un temps valuós, sinó també una altra manera de jugar amb la teva ment. Si tries dir-li una endevinalla, digues-ne una que hagis inventat tu mateix. Si ha estat escrit en un lloc, un sol cop, de 50 ombres d'en Grey fins a un volum perdut de màgia ancestral, ell ja sabrà la resposta. Aclarit això, ha de ser una endevinalla legítima, amb una resposta que tingui trellat des d'algun punt de vista. No pots demanar una cosa com «Què és verd? Té 10 potes i salta!» i després dir que per alguna raó inexplicable la resposta era «No vols de sucre!». No ens aturarem a considerar allò que fa vàlida una endevinalla o no. Però ets un ésser humà, raonable. Els teus ancestres van menjar de l'arbre de la saviesa. Per l'amor de Déu, tingues una mica de seny. Si tries acceptar un repte, existeix la possibilitat que el diable et demani que facis alguna cosa senzilla. Entregar una lletra a algú, per exemple, o escriure un número de 10 dígits en un lavabo públic. Si et demana res així i tens una mica de decència comuna dins teu, pensa-t'ho 2 vegades. Segurament vol utilitzar-te per a mobilitzar un pla més sinistre, capaç d'esgarrar la vida de moltes persones o matar-les. Qui sap? Potser és la classe de persona a qui en realitat tant li fa sacrificar una quantitat indeterminada de desconeguts, si així sap el que vol saber. Però almenys tingues present el que fas. Finalment, però no menys important, estigues sempre pendent del temps i intenta mantenir el joc enfocat i progressant ràpidament. Estaria bé practicar de calcular una hora sense mirar el rellotge. El diable segurament intentarà distreure't parlant de coses que t'entusiasmin. Si t'acostes al màxim de 66 minuts, s'esforçarà encara més per a distreure't. Et dirà coses com «Només uns minuts més, ja gairebé ho tinc!» No hi caiguis. No deixis que passi del temps límit.
Potser penses que aquest joc no sembla tan perillós. Les amenaces de danys psicològic no acostumen a fer el mateix efecte que les de dany físic, tot i que tots dos són equiparables. Ho diu desil·lusionar-te, però aquest joc és a anys llum de ser segur. Hi ha moltes altres maneres en què podries cardar-te, tant físicament com mental, per no parlar d'espiritual. I amb això conclouré, amb l'esperança de causar-te alguna impressió. Primer, mentre parles amb el diable, no el perdis de vista. Guaita el mirall fixament sense importar el que passi. Sens dubte, ell intentarà diversos trucs per a desviar l'atenció. Sentiràs sorolls darrere, notaràs mirades al clatell, veuràs fantasmes macabres recargolats en les profunditats del mirall. Una respiració freda et bufarà de darrere estany, fent olor de cripta. Un silenci abismal s'habituarà solament per a ser interromput amb un cop sorollós just darrere el teu cap, fotent-te en el pitjor ensurt que has tingut mai. Renoi, el diable fins i tot podria abandonar el posat solemne que feia i fer un bot espantat, cridar i assenyalar darrere teu, amb una expressió molt convincent. Sigui el que sigui, amb allò que et posi prova, no has d'apartar mai la mirada d'ell. Si ho fas, si el perds de vista completament, tot i que sigui per un breu instant, quan tornis a mirar l'espill, descobriràs que se n'ha anat. Bé, no se n'haurà anat. Ara ha sortit del mirall, cap a la cambra, amb tu. Exactament, quan trobaran de tu el dia següent i en quina condició dependrà solament del seu estat d'ànim. El mateix passa si trenques cap de les proteccions que hi has posat al començament. Canviant de tema, pot ser que arribis a un punt del joc, potser després d'una llarga sèrie de qüestions impossibles i irritants, on el diable te'n faci una de simple i enganyosa. Quin és el teu nom complet? No li l'has de donar. Els noms poden ser coses de gran poder. Tot i que el diable ja sap el teu nom, dir-li'l és com convidar un vampir a casa. El nom és sinònim de l'ésser interior. Conseqüentment, donar-li'l és un simbolisme poderós per entregar-li el teu ésser. Si ets prou babau per a caure en aquesta trampa, totes les proteccions hauran estat en va, i ell aprofitarà aquesta ofrena tan inconscient amb una alegria maliciosa, robant-te l'ànima i arrossegant-te a l'infern amb ell. Almenys així, la policia trobarà el teu cos complet i identificable. De fet, la teva closca estarà completament immaculada. Semblarà que haurà caiguda morta per una terror absoluta. Finalment, parlaré de què passarà si accedeixes al temps límit. Puc afirmar que això és el pitjor que et pot passar. No ho notaràs al començament. El diable no te'n donarà cap indicació i acabaràs el ritual com si hagués sortit tot bé. Encendràs els llums, recolliràs les coses i sortiràs de la cambra. Però, quan obris la porta, el que veuràs serà res. Això mateix, el no res, solament un buit blanc i pla, escampant-se infinitament per tot. Ara solament existirà la cambra en què ha estat reflectida el mirall.
A propòsit, si et gires per a veure el mirall un altre cop, és possible que li puguis fer una darrera ullada al teu reflex. Potser, fins i tot, et dedicarà un somriure burlesc i un comiat descarat abans de sortir de la cambra cap al passadís perfectament normal de l'església. Com ja t'hauràs imaginat, tu, com a tal, ja no estaràs dins de l'església. La teva ànima estarà atrapada en el mirall i el diable haurà pres el teu cos, ara que no l'utilitza ningú. Colpeja el vidre i crida tant com vulguis. No n'escaparàs mai per tu sol, ni cap exorcista podrà ajudar-te. Però no t'amoïnis, no és com si fossis a l'infern. O sí? Almenys, no necessàriament, perquè el que has d'entendre és que una ànima humana ha estat arrencada completament de la carn i ara és una entitat enormement volàtil i delicada. En particular, quan es troba atrapada en el món dels vius. Ara seràs constituït totalment de propietats mentals i les barreres entre allò que és real i allò que és imaginari, per a tu, seran fos. De mica en mica aniràs omplint aquella cambra amb enuig, aflicció, por. Aquestes emocions, havent estat creades per la teva ment, començaran a fusionar-se. Si no ets realment algú particularment imaginatiu, potser les criatures no seran tan terribles. Potser no seran capaces d'infligir gaire dolor o terror. Amb el temps, potser fins i tot siguis capaç de desfer-te'n. Però si ja tens la ment assetjada per monstres, una ment vibrant i creativa i imaginativa, i més retorçada del que és habitual, aleshores no hi ha manera de saber quines horrors sortiran d'aquell remolí, gaudint de la dolça llibertat dels racons del teu subconscient, asedegats de pànic i de patiment. Si ets aficionat a aquesta mena de programes, no cal dir que estàs ben cardat. Només existeix una manera de sortir del mirall i del món que ja has creat. Diuen que si tornes a invocar el diable un cop més i li demanes que te n'alliberi, ja estarà disposat. Però, per la quota usual, esclar. Qui sap, si tens una imaginació tan poderosa i recargolada per a crear un autèntic infern personal que et deixi pregant l'autèntica condemna eterna, potser aquests talents poden ser ben aprofitats. Després de tot, existeixen més de 7.000 milions de persones en aquest món. Ni tan sols el diable pot estar envaint totes les ments alhora. L'ajuda talentosa sempre és benvinguda. Esclar, la conseqüència de trobar-te atrapat dins l'espill serà que el diable podrà fer amb el teu cos el que vulgui, fins l'alba. En aquell moment, el cos caurà estès a terra piadosament a causa de l'estrès causat per la possessió. Però no et tranquil·litzis. Ell n'és del tot conscient i és capaç de crear una pila de merders en aquest període. Per exemple, potser decideix agafar un gabinet de cuina i matar tothom qui pugui, començant per la gent qui tu coneixes i que serien incapaços de sospitar res. Entens per què ho he descrit com el pitjor resultat? També existeix la possibilitat que no faci mal a ningú i, en comptes d'això, decideixi fer quelcom més subtil. Potser decidirà que, en aquesta època en què la gent ja no creu en supersticions, no hi ha prou persones a qui els interessin els seus jocs i el coneixement que en poden treure. Potser decidirà que necessitarà escampar la paraula una mica més. Fer alguna cosa als mitjans de comunicació. Potser pot posseir un locutor de ràdio. Potser podria aprofitar el seu programa de misteris i vejar en quanta gent hi pica.
Bufa. Potser no hauria d'haver dit això. Però bé, si has arribat tan lluny sense espantar-te, un petit gir final no ho farà pas. Oi? Benvolgut, oïdor. Segur que hi ha prou aventurers entre vosaltres amb una pila de dubtes pels quals volen resposta. Vosaltres adoreu aquesta mena de coses, no? Ara coneixeu els pros i els contres. Aportaríeu un nou nivell al joc. Podríeu... disculpa'm un moment. Sembla que algú em crida. Què? Ja tens ganes de sortir? Has de tenir una imaginació infernal. Perfecte.